Incentivar el turisme familiar a la comarca durant la primavera. Aquest és l'objectiu de la campanya de l'Ajuntament d'Olot Primavera en Família. Per promocionar aquesta iniciativa s'ha editat un fulletó que recull més de 90 activitats per fer en família des de Setmana Santa fins a finals del mes de juny. El fulletó també es pot consultar a través de la pàgina web turismeolot.cat. En bona part també hi ha activitats de moltes entitats, d'associacions, d'altres institucions de la ciutat que ofereixen aquest tipus d'activitats més familiars. En concret són 26 organitzacions les que presenten algun tipus d'activitat en aquesta campanya que avui presentem. De la programació d'aquest any destaquen les visites a les obres de RCR Arquitectes, equip guanyador del Premi Pritzker previstes per als dies 7 i 21 d'abril. Per altra banda, dues activitats impulsades per Dinàmic, The Incredible Box, que es podrà veure el dijous 13 d'abril, i la Dernier Dance de Brigitte, un muntatge de dansa i titelles programat per el dilluns 17 a la plaça del Mig, a més d'altres actes com el Ball del Xai Bé de l'Esbart Olot. La campanya de l'Ajuntament d'Olot Primavera en Família va néixer el 2014. Enguany se'n celebrarà la quarta edició, la qual duplica el nombre d'activitats de la primera. Els objectius continuen en la mateixa línia, desestacionalitzar el turisme i consolidar Olot i la Garrotxa com a destí turístic durant la primavera.